Bona nit, són les 8. La discoteca Memphis desapareix lentament del panorama urbà berguedà i les obres per retirar parts de l'estructura ja estan en marxa. Ara s'actua retirant el fibrociment de les teulades de les piràmides per després passar a fer les obres que la convertiran en el tanatori de Berga. L'Ajuntament de Berga fa una crida a través de les xarxes socials per trobar voluntaris que vulguin ajudar i acompanyar a Ses Majestats els Reis de l'Orient durant la cavalcada del 5 de gener. Els interessats han de tenir més de 16 anys i ganes de participar del seguici de Melcior, Gaspar i Baltasar. La Fundació La Llar ha presentat el calendari solidari d'enguany dedicat a les etapes de la vida. Com sempre, els protagonistes són els usuaris dels diferents serveis de l'entitat i acompanyats per persones de renom de la societat bergadana. La publicació l'ha fet possible enguany Berga Resort i Berga Residencial. El calendari ja està a la venda per només 5 euros. En plan esportiva us explicarem que el berguedà Xavier González Costa ha estat un dels tres finalistes de la lletra del cant del Barça pel 125è aniversari. La seva proposta, titulada L'escut al pit, ja es pot votar entre els socis del Barça i el veredicte final es donarà a conèixer la setmana vinent. Navàs ha celebrat amb èxit les jornades solidàries organitzades per la Fundació Fernando Fonseca, que pretén operar diversos infants que tenen problemes de mobilitat al Txad. Les iniciatives han permès aconseguir 2.000 euros que serviran per intervenir dos infants. Tot plegat us ho explicarem en l'edició d'aquesta nit. Són els titulars d'aquest dimecres, dia 20 de novembre. Com cada dia al punt de les 8, obrim finestra a l'actualitat de la comarca. Siguin molt benvinguts. Bona nit, l'empresa Cantara Group ultima aquests dies el que és l'inici de les obres de reconversió de la vella discoteca Memphis de Berga en un tanatori. Ara el primer pas és retirar l'estructura que recobreix les dues construccions de l'edifici i que tenen forma de piràmide. Aquestes estan recobertes de fibrociment, un material molt utilitzat en la construcció al segle passat i que conté amiant. Ara s'ha de retirar amb cura i fer la seva corresponent gestió com a residu perillós per una empresa homologada. Les obres estan deixant la instal·lació gairebé en un esquelet on ja es pot veure l'interior, però encara falta molt per poder iniciar les obres de construcció del nou tanatori, segons explica Mireia Ferran, promotora de la instal·lació. Ara es tracta d'un primer pas per avançar feina, ja que el trasllat dels serveis que ofereix la funerària encara trigarà. Ara mateix les obres es fan després de rebre autorització de la Comissió Territorial d'Urbanisme de la Catalunya Central, que va aprovar definitivament la modificació urbanística pendent a la zona. L'Ajuntament de Berga ja va aprovar al ple del juliol i de manera provisional la modificació urbanística. Ara s'ha pronunciat la Comissió d'Urbanisme, que ha dictaminat sobre l'interès de la modificació que recau en la possibilitat de donar resposta a les necessitats de Berga i al seu entorn en matèria d'equipament funerari, aprofitant l'oportunitat de traslladar l'actual tanatori a una parcel·la urbana aïllada de la resta del nucli urbà. Memphis Berga va ser la discoteca més gran de la comarca i va estar operativa des de finals dels 70 i fins als 2000. Juntament amb Memphis, Manresa i Vilalba van ser la marca de l'oci nocturn de la Catalunya central. En el cas de Berga, la discoteca va servir fins i tot de plató per una pel·lícula inspirada en la mítica Febre del dissabte nit, però amb un pressupost molt més ajustat. La pel·lícula de l'any 1978 s'anomenava Nunca en hores de classe. La dirigia José Antonio de la Loma i era protagonitzada per actors com José Luis López Vázquez o Xavier Cugat. La gravació de les escenes de ball es van fer totes a la discoteca de Berga i encara avui gent de la ciutat, joves en aquell moment, recorden com va anar. El grup Memphis va ser un conjunt de tres discoteques i va funcionar a Berga, Manresa i Vilalba.
Totes tres van fer possible actuacions i concerts de bandes mítiques del panorama espanyol, mundial i també català. Segons explica Jordi Travé, que va llogar la discoteca amb altres socis i la va dirigir durant 6 anys, aquelles eren bones èpoques i l'espai aconseguia omplir en les sessions de dissabte nit i diumenge a la tarda. També els divendres, amb les festes dedicades als estudiants o en dates assenyalades del calendari de Nadal o Cap d'Any. Sense oblidar altres propostes com la festa del Rally Dakar i l'escuma, entre d'altres. Loquillo, Zapato Veloz, Los Manolos van ser alguns dels grups que van actuar a la discoteca, que al llarg del temps també va canviar de direcció i de nom. El primer canvi va ser per passar a dir-se For You, un fracàs d'alçada. El segon canvi de nom va ser el de Chocolat, que va aconseguir un èxit relatiu i va estar oberta fins a l'any 2014, quan va tancar definitivament. La davallada important de clients, deguda a la corba descendent demogràfica de la comarca i a la millora de les comunicacions que afavoria la recerca d'un oci transcomarcal cap al Bages i Osona, van ser definitius per baixar la persiana. Després de ser la casa de diversos rodamons, un niu de deixalles amb l'arribada del porta a porta, de copsar l'interès de youtubers en veure el que queda dels seus espais interiors i fins i tot víctima de les tombarelles de mans de la bicicleta i les acrobàcies. La discoteca es reconverteix a poc en un tanatori amb sales multiconfessionals, crematori i columbaris, amb un espai d'aparcament suficient i accessible per tota la ciutadania. I canviem ara de qüestió. Crida a través de les xarxes socials de l'Ajuntament de Berga per trobar persones que vulguin participar voluntàriament a la cavalcada de Reis de la ciutat. L'àrea de festes del consistori fa aquesta convocatòria a la ciutadania per trobar bergadans que vulguin ajudar en la comitiva dels Tres Mags que visitaran la ciutat la tarda del 5 de gener. L'únic requisit és tenir més de 16 anys i voler ajudar amb el CIO Gaspar i Baltasar en la tasca que els mags assignin. Els interessats han d'enviar un missatge de WhatsApp al telèfon 683 563 608 i ho han de fer abans del 15 de desembre. La cavalcada l'organitza l'Ajuntament de Berga i amb la col·laboració d'entitats i persones a títol individual que volen donar un cop de mà perquè la rebuda reial sigui un èxit com de costum. La comitiva l'encapçalarà l'Estrella d'Orient i una munió de patges que acompanyaran a Ses Majestats per fer més fàcil el repartiment de regals durant la nit. No hi faltaran les tres carrosses reials ni tampoc la comitiva del carbó, que el repartirà entre aquells infants més entremaliats. Estem de fet a la recta final de l'any i és moment de comprar agendes i calendaris pel 2025. Si encara no ho han fet, els fem una recomanació. Es tracta del calendari de la Fundació La Llar, que la setmana passada es va presentar en societat. 12 mesos amb 12 fotografies amb els usuaris com a protagonistes, mostrant les diferents etapes de la vida. Ja en són 14 i la resposta entre la societat civil és més que bona. Al calendari de la llar no falten la majoria de cases de la comarca. Per una banda, per la vessant solidària que hi ha darrere, i per l'altra, per descobrir les cares que any rere any hi apareixen. Enguany, la temàtica escollida pels responsables del calendari han estat les etapes de la vida. Un fil conductor que els hi ha anat com en ell el dit, ja que la Fundació acompanya les persones amb diversitat funcional des de que neixen i fins als últims dies de la seva vida. La temàtica d'aquest any ha estat les etapes de la vida, una mica des del naixement i el primer vincle fins a l'etapa de la vellesa. I és una mica celebrar la vida, no? Des del principi fins al final, amb persones usuàries de la Fundació, que evidentment són el cor i l'ànima d'aquest calendari, i també amb persones de la societat civil. Cada mes de l'any està acompanyat d'una fotografia on hi surten diferents usuaris de l'entitat, ja siguin de l'Escola d'Educació Especial, el Taller Coloma, el Centre Especial de Treball, el CIDIAP o la Llar Residència.
Els acompanyen berguedans i berguedanes de diferents edats i àmbits, com l'alcalde de la ciutat, el periodista de 3CAT Manel Elias o el dissenyador de moda Jordi Rafart. Les fotografies realitzades pels membres de l'AFTEDAO s'han fet a les instal·lacions de Berga Residencial i Berga Resort, dues empreses del sector privat que han volgut patrocinar la publicació del calendari. Bé, nosaltres des de Berga Resort i Berga Residencial ens ha fet molt contents que comptessin amb nosaltres i sobretot pel que significa la Fundació en el territori. Jo sí que sempre m'he quedat sorprès del que és la Fundació La Llar. Els últims anys se li ha donat un impuls molt important. Jo crec que és una cosa que s'ha de felicitar molt el que són els responsables de la Fundació i tot l'equip humà que formen part d'ells. L'altre dia en la presentació van dir que donaven cobertura a més de 500 usuaris i això no seria possible, sobretot en aquests últims anys, que jo el que he vist és que han fet una projecció de visualització molt de lo que és la Fundació. Va ser molt bonica, la veritat. A més, com que vam compartir amb usuaris de la Fundació, doncs moltes persones que van participar, veure'ns tots fent les fotos, com la gent col·laborava. Ells, quan arribaven als espais, també doncs, cada espai era diferent i únic i jo crec que han quedat unes fotos molt boniques perquè ells també s'hi van sentir còmode i els que hi érem també. Els calendaris solidaris tenen un preu de 5 euros i ja estan a la venda. Els responsables de la Fundació encoratgen a tothom a tenir el seu. Bueno, es pot trobar, com sempre, molts establiments de la comarca de Berga Ciutat i també d'arrel de la comarca. Al llarg d'aquesta setmana els anirem portant als diferents establiments. S'han editat 1.000 exemplars de calendaris de paret i també s'ha fet una tirada de 100 calendaris de sobretaula. Els beneficis recollits serviran per invertir en millores al taller Coloma, en l'obertura d'un centre ocupacional a Berga i en un espai de fisioteràpia a la llar residència al Blat de Bagà. No deixem la solidaritat per explicar-vos ara que Porreig viurà aquest dissabte 23 de novembre una jornada solidària amb l'objectiu de recollir diners per les persones afectades per la Dana. Durant tota la jornada s'han organitzat diverses activitats per a tots els públics amb la voluntat de destinar els beneficis als veïns i veïnes de les poblacions afectades pels aiguats. Ioga, swing, risoteràpia i circ són les quatre propostes que s'han programat entre el matí i la tarda. Per participar en una d'elles, el preu de la inscripció serà de 10 euros. Per participar-ne a dues, 15, i a tres, 20. Aquells que vulguin fer-les totes quatre, el preu serà de 25 euros. I no canviem de temàtica perquè l'Associació de Veïns de la Font del Ros de Berga recaptarà fons per les persones afectades per la Dana al País Valencià amb una caminada solidària. Serà el proper diumenge 1 de desembre, a les 10 del matí, i tindrà un recorregut de 6 quilòmetres. La iniciativa solidària comptarà amb la col·laboració dels geganters de la Font del Ros, la Bauma dels Encantats, el Casal Panxo, l'agrupació Escolta i Guia Santa Maria de Caral i Geralda de Portella. El preu d'inscripció serà de 10 euros i de 5 pels infants fins a 10 anys. La inscripció es farà a la mateixa plaça de la Font del Ros a partir d'un quart de 10 del matí. I obrim ara plana esportiva. Xavier González Costa ha estat un dels tres finalistes per posar lletra al cant del 125 aniversari del Futbol Club Barcelona que se celebra la setmana vinent. El Berguedà explica que és tot un honor per a ell poder haver arribat fins aquí amb les gairebé més de 500 propostes que es van presentar a concurs. La guanyadora es donarà a conèixer la setmana vinent en un acte a la capital catalana. Pels que encara no l'hagueu escoltat, sona així. L'escut al pit és la proposta del berguedà Xavier González Costa, un dels tres finalistes per posar lletra al cant del 125è aniversari del Futbol Club Barcelona. El club va obrir un concurs on tothom podia participar i només tres han estat seleccionades, l'escut al pit, del bressol a l'infinit i un sentiment. Aquests són els títols dels tres cants finalistes que es poden escoltar a Spotify. Només els socis i sòcies del Futbol Club Barcelona poden votar quina és la seva preferida fins al dia 29 de novembre.
L'escriptor berguedà explica que està molt content de poder ser finalista i que per ell és tot un orgull poder arribar a ser l'autor del cant, ja que el sentiment blaugrana arrela fort dins seu i els valors del club han inspirat la seva lletra. La lletra del cant que jo vaig fer és una lletra que es basa en els valors del Barça. És a dir, el concurs literari, com tots els concursos literaris, hi havia unes acotacions que en aquest cas eren de número de caràcters, per tant, perquè la gent no et presentés aquí el Tirant-lo Blanc. Doncs, i eren pocs, eren molt pocs. Per tant, l'exercici realment difícil era el de poder condensar en tan pocs caràcters tot el que tu volies dir del Barça pel seu 125è aniversari. Per tant, jo amb el que em vaig fonamentar va ser en els valors. Vaig pensar que era una de les coses més boniques que té el club, que a més és molt transversal. Hem pensat que això que va començar amb 11 tios peluts darrere una pilota s'ha convertit en un club on una de les coses que ara mateix és més pionera és el de l'igualtat, el de l'esport femení, i tot això havia de sortir-hi d'alguna manera. La proposta L'escut al pit porta la música de Carles Casas i les veus de l'Orfeó Català i els Dracs 1991. A les altres propostes també hi tenen darrere artistes de renom, com són Núria Graham, Albert Guinovart o Josep Montero, d'Oques Grasses. Un informatiu molt solidari avui, i atenció a la darrera història que els expliquem. Els parlem ara dels diners que la població de Navàs ha aconseguit recollir amb la iniciativa Aixeca't, Navàs, aixeca'ls, que estava proposada per la Fundació Fernando Fonseca, que presideix la cineasta i cooperant navasenca Fina Sensada. En total s'han recaptat 2.000 euros a través d'una rua, una caminada, diversos balls, un vermut, un concert amb l'alumnat de l'Escola de Música de Navàs i un espectacle de dansa amb l'esbar local. Els diners recollits seran destinats a ajudar uns 25 nens i nenes que viuen en zones molt pobres del Txad i que pateixen diversos problemes de mobilitat a les extremitats. La cooperant diu que amb els 2.000 euros es poden ajudar a dos nens, per tant encara queda camí, però molt ja es pot recórrer amb aquesta ajuda que se suma a altres quantitats que té l'entitat. L'objectiu de la Fundació és posar drets a nens i nenes amb problemes de mobilitat en mans o peus, que viuen en zones de pobresa extrema i que no tenen accés als serveis mèdics que s'hi trobem en el primer món. També volen seguir el treball humanitari del doctor Fernando Fonseca, que va morir el 2014 després d'haver intervingut més de 2.500 nens i nenes en aquesta mateixa zona. Unes històries molt boniques que ens agrada explicar i transmetre a través de l'informatiu, però que són possibles gràcies a vostès, gràcies a la gent dels pobles i ciutats de la regió central, de la Catalunya central, que no pareu de proposar activitats a favor de diferents col·lectius i entitats. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. Amb aquesta història, amb aquesta última bona notícia, acomiadem l'informatiu d'aquest dimecres. Agraïm-los un dia més la seva atenció i confiança i els esperem demà a l'hora de sempre. Fins llavors, els desitgem que passin una molt bona nit. Adeu.